Estimats companys i companyes, volia dirigir-vos unes paraules per desitjar-vos unes bones festes, però sobretot per donar-vos les gràcies. Gràcies per tot el treball que heu fet, gràcies pel que estàu fent i demanar-vos i ja donar-vos les gràcies per tot el que queda per fer junts i juntes. Jo sóc conscient que acabarem una legislatura que ha estat complexa, que ha estat difícil, però també sóc conscient i vos ho vull transmetre que heu d'estar orgullosos de formar part d'aquest magnífic partit. Ha estat una legislatura complicada que hem superat en nota. Hem sabut protegir a la població davant d'una pandèmia sanitària. Estem liderant ara el creixement econòmic a Espanya, construint una societat cada dia més justa i millor. Estem superant una crisi de preus deguda a una guerra absolutament injusta de Rússia contra Ucraïna i per fer-ho possible hem establert el major escut social de la nostra història, tant del govern d'Espanya com del govern de les Illes Balears, com els consells insulars, com els nostres companys i companyes en els ajuntaments de la nostra comunitat autònoma. Farem possible que aquest hivern no sigui tan difícil ni pels pensionistes, ni per les dones, ni pels nostres joves d'una forma especial, perquè els socialistes pensam en present i pensam en futur. I el 2023 serà un any fantàstic, perquè aconseguirem aquesta tercera legislatura progressista a les nostres illes, per servir millor a la nostra població, per seguir treballant en la transformació de les nostres illes cap a una societat més justa, més igualitària, més cohesionada, més feminista, més ecologista, fent possible la transició energètica, fent possible assumir de veres el repte de l'habitatge, fent possible que tothom pugui viure millor a les nostres illes, perquè tindrem més fons europeus, perquè tenim el major pressupost de la història, perquè en definitiva estem en les millors condicions per seguir transformant aquestes illes. Els socialistes som l'únic partit que pot fer possible aquesta transformació de futur per les nostres illes. Molt d'anys i que aquest 2023 sigui un any de salut i de moltes emocions pel conjunt de la família socialista.